El 1940, Heinrich Himmler va aprofitar la visita a la comunitat nazi de Barcelona per buscar un tresor molt preuat per ell. Aquesta història va passar aquí. Estem a l'encreuament entre Gran Via i Roger de Llúria. Aquí darrere tenim l'hotel Ritz, que és on es va hospedar Heinrich Himmler el 1940. El que venia a fer bàsicament era controlar la comunitat nazi a Barcelona, però també venia a buscar el sang real a la muntanya de Montserrat. Himmler era el cap dels SS alemany. Va arribar a Barcelona provinent de Madrid, Sant Sebastián i Burgos, on havia estat organitzant la trobada que s'havia de realitzar a Hendaya entre Franco i Hitler. Va arribar a Barcelona, però el motiu de la seva visita no era visitar la ciutat, sinó anar a direcció a Montserrat, on suposadament, segons les seves informacions, allà havia de trobar ni més ni menys que el sang real. Els agents nazis, els alts càrrecs nazis, tenien una obsessió malaltissa amb la simbologia artúrica i creien que la troballa d'aquests objectes podrien fer que el Reich perdurés durant més de 1000 anys. Evidentment no va trobar el sang real a Montserrat i quan va tornar a Barcelona les autoritats locals el van passejar per tota la ciutat, ensenyant-li l'Ajuntament de Barcelona, el poble espanyol, fins i tot una txeca del carrer Vallmajor. I com a curiositat, quan va arribar a l'hotel, sembla ser que algú li va robar el maletí, dins del qual hi havia tot de llibres esotèrics i també hi havia la seva cartera. Els alts càrrecs nazis tenien estructurada una complexa xarxa organitzativa a la ciutat, de manera que poguessin difondre l'ideari nazi a la comunitat alemanya de Barcelona. Evidentment, Catalunya i la resta de l'estat espanyol no formaven part dels plans expansionistes del Tercer Reich, però sí que els interessava tenir aquesta zona geogràfica controlada, de manera que tingués una sortida al Mediterrani. La connivència política entre el règim franquista i els nazis era més que evident, sobretot a partir del final de la Guerra Civil. Des d'aquest moment fins gairebé al final de la Segona Guerra Mundial es van produir multitud d'actes a Barcelona, a diversos espais als quals anaven centenars de persones, entre autoritats locals, nazis i autòctons. Tots aquests actes d'apologia del nazisme es duien a terme per diversos espais de Barcelona, el Teatre Coliseum, el Palau de la Música, la Universitat de Barcelona, fins i tot el Parlament de Catalunya. Un dels més destacats va ser aquí, al Teatre Tívoli, on es va commemorar els 10 anys de la victòria d'Adolf Hitler a les eleccions alemanyes de 1933. Al final de la Segona Guerra Mundial, el govern franquista va trencar relacions amb l'Alemanya nazi, almenys de manera oficial i de cara a l'exterior. El que va passar en realitat va ser que va donar refugi a molts nazis que fugien d'Alemanya.